A Alemanya hi ha uns 83.900.470 habitants. Hi ha diverses ciutats importants, que són Berlín, amb 3.388.477 habitants, que és la capital. Hamburg, amb 1.734.883 habitants. Múnich, amb 1.247.873 habitants. Colònia, amb 965.954 habitants, i Frankfurt, amb 643.432 habitants. Aquestes són unes de les geografies més importants. L'acantilat vermell, el fiord de Flensburg, el meandre del Sarre, el Schlei, la munera de Danubi i la llacuna del Sessin. A Alemanya hi ha diverses llengües que es parlen, en concret tres: l'alemany, el luxemburguès i el romaní. Aquest és l'escut. La moneda d'Alemanya és l'euro i el monument més important és la Porta de Brandenburg. Ça va? Je fais part de la Porte Brandenburg et je suis en allemand. Ja és construït en 1791. Je suis la scène portée d'entrée de Berlin. Je mesure 26 foot et je suis d'un style néoclassique. Bien, en alemany. J'espère te voir bientôt. Ça va? La Porta Je de fais part Brandenburg de la Porte medeix Brandenburg 26 et je metres suis en d'alt i va allemand. ser inaugurada l'any 1791. Je suis la scène portée d'entrée de Berlin. Je mesure El àguila daurada és un meravellós animal que viu a Alemanya. El seu nom àguila ve de la sèrie d'ocells, que van més ràpid. En general, les àguiles són grans aus amb un bec fort i ganxut. És una de les àguiles amb una distribució més àmplia. Ocupa gran part de l'hemisferi nord. Nom científic, Aquila seitos. Este es el menú que hemos creado con la comida típica de Alemania. El menú lo hemos llamado Mauei. Primer plato, Skeile, 19 euros. Bratwurst, 17,99 euros. Segundo plato, Kreuz, 16,99 euros. Scatusfleisch, 14,99 euros. Postre, Klaxhome, 18,99 euros. Selva Negra, 22,99 euros. Precio final, 111,94 euros. Estos son los ingredientes que se usan para hacer la selva negra. Ingredientes: para el bizcocho Genovés de chocolate, 120 gramos de azúcar, 90 gramos de harina, 130 gramos de cacao en polvo, 4 huevos, media cucharadita de sal. Para la crema Staiz montada, 1 litro de nata para montar, 38% M.G y 100 gramos de azúcar. Para el amigar, 100 mililitros de agua, 75 gramos de azúcar y 2 cucharas de Risol Skir. Para el relleno y decoración, 300 gramos de cerezas, 2 cucharadas de azúcar, 2 cucharadas de Risol Skir, 50 gramos de chocolate, azúcar molido o glass, molde desmontable de 20 centímetros de diámetro y papel sulfurido. Estos son los motivos por los que ir. No, we will Tulia Eunice. Hello, Lea. Hello, friends. How are you? I'm very well, thank you. Can we interview you, please? Yes, of course. Okay, let's start with your blog. I was born in Ulm, Germany. What do you recommend from Germany? I recommended the Brandenburg door. That's very interesting. Do you recommend a natural limestone? Yes, I recommended the Black Forest. Ok, bye, Lea. Bye, guys. El esport principal d'Alemanya és l'atletisme i un altre esport que també fan és el hoquei. L'estil tradicional musical d'Alemanya és el polka, que es toca per la banda i l'acordió interpretat per músics professionals. Sona així.
modificat aquest dibuix d'Otodix i la història que hem creat ha sigut la següent. Un esquelet estava menjant cucs un dia a la casa abandonada d'un poble i llavors li van volar al cap amb una metralladora i es va quedar junt amb els cucs de la cara.